Bueno, doncs jo vaig acabar el punt i final, vaig a despedir-me i m'agradaria que m'acompanyares perquè després de 24 anys d'estar així, d'haver viscut lo millor de la casa, vull dir-vos que lo millor ho he viscut en el món de la pilota, que ha sigut un plaer de tropeçar en gent com vosaltres. A tu també, Paco Nadal, perquè ha sigut un dels meus professors. I res, així vaig a deixar el micro, així s'acaba l'aventura de Xavi Alberola. Este era, ha sigut una ruïna, és un desficaci i algun dia acabaran pagant tocar. Ahir entregue el petate i me'n vaig. No deixen mai d'anar al trinquet. Jo no puc dir res més, Xavi. Els partits de pelota a l'institut no van a ser el mateix. Eres un crac i ho has demostrat una vegada i una altra i una altra. Jo el divendres que ve en Genovés te notaré molt a faltar. I no sols en Canal 9, en el món de la pelota perd un fenomen, un gran professional que està 24 anys donant el callo com ningú. Xavi estarà sempre amb mi allà al trinquet que vaig o allà al que faça. Gràcies, Xavi, un abraç ben fort, eres un crac.